Bueno, vamos a continuar con la jornada y para la siguiente ponencia os presentaré a Juan José Félix, que es una de esas personas activas que se apuntan a todo, siempre están en todo. Él es compañero de, de informática, profesor de informática de secundaria, que ya solamente empezar, pues ocupó cargos directivos, se ha metido como ha coordinador TIC de la provincia de Valencia durante cuatro años. Cuatro años. Eh, ha colaborado, colaboró entonces también en algunas cosas con el equipo de Jurex eh, y ahora es el, ahora es eh, la persona responsable del, de los, del proyecto de centros inteligentes de Jurex. Bien, <laughs> la ponencia que nos. Eh, él nos hablará del modelo de centro Jurex. Bien, de algunas herramientas, eh, de qué está compuesto, la estructura, la arquitectura. Y como es una persona tan tan activa y, y la verdad es, de este es que siempre dan soluciones a las cosas, yo me gustaría que pensaseis eh, eh, en vuestra realidad, en vuestro centro, en lo que tenéis. O sea, que abráis la nevera de vuestro, de vuestro centro y digamos, a ver qué ingredientes tengo, qué es lo que tengo. ¿no? Y, y, pens y, y después... Cuando acabe de, darnos, de hablarnos, pues nos preg le preguntéis, pues yo cómo podría, vale, para que fuese él el que, en base a los ingredientes que tenéis en vuestra nevera, pues a lo mejor os diese algún tipo de solución de cómo enfocarlo y cómo poder ir avanzando hacia, eh, pues eh, montar en vuestros centros, conseguir en vuestros centros el disponer de un modelo de centro de LibreX. Bueno, yo no me extiendo nada más y Juanjo. contarà. Eh, bé, eh, el model de centre lliurex realment és lo que és el que és? Pues doncs consisteix en, en muntar bàsicament lliurex en tot el centre de manera organitzada. Vale? Alguns centres ja tenen, és a dir, alguns centres tenen tots els equips en lliure, estan funcionant en lliure, tenen servidors lliurex, però la idea és que siga tot d'una manera conjunta val? que estigui tot interconnectat en si, només utilitzant lliurex. És interessant el del model de centre perquè si mires per ahir, realment no n'hi ha ningú un dia que tinga un model similar a aquest. És a dir, lliurex és l'única distribució a nivell educatiu, per almenys a nivell Espanya segur i de per ahir tampoc n'hem vist moltes, que tinga un model de centre que oferisca tot això. Val? eh, la idea del model de centre quina seria? Primer que res, pues que tu des de qualsevol ordinador del centre, vale? bé sigui sala de professors, biblioteca, una aula normal, aula d'infantil, aula d'informàtica, vagis en el teu usuari, de professor, d'alumne, lo que sigui, usuari, contrasenya i entres. Entres i ja no només entres, entres i tens el teu escritori, la teua carpeta de documents, estigues en l'ordinador que estigues. Vale? Ja, si pugem un poquet més, ¿vale? en tot el tema de lo desmovilitats, ja és la bomba que damunt el connectes a la wifi del centre i pones el mateix usuari també. Vale, que que tots som conscients i patim el problema de l'autentificació, és a dir, que veniu a la universitat i teniu un usuari de la universitat. Si vas a l'escola tens un usuari de l'escola, si vas a mestra casa un usuari mestra casa, per a lliures de l'aula tens un usuari, per al final tenim 40.000 usuaris. I la idea és que per lo a nivell del centre això desaparega, vale? Com bé vos dia, tenim els datos personals sempre estan disponibles, estigues en l'equip que estigues. Jo puc anar, ara, ara vaig anar al meu pen, sempre és aconsellable portar un pen, guardar una copa i tal, però que jo pugui estar fent una feina ara sí, la cabe, la guarde en la sala de profes i després me'n vaig a l'aula i la tinc allí disponible, ja directament, sense res, també és interessant. L'accés a dades compartides. L'accés a dades compartides està molt bé perquè la idea és pues, tindre un poquet, com estem treballant molts fins ara, és... Eh, hosti, és que guai, eh, això que estàs gastant tu, aquests recursos, a mi em molaria, em parla la meva aula també. Ah, doncs pues, passa-me-los. Vale, Me'ls copia tots, 50 gigas. Arriba un moment en què en alguns centres pues, m'ha trobat el cas de que n'hi havia tres tios de, de història que tenien 80 gigues de vídeos, 80 cada un, i tots tenien les mateixes pel·lícules. Vale? Si tenim una carpeta i podem dir fora una carpeta compartida a nivell de centre, realment podem deixar totes les pel·lícules ahí que anem a gastar a classe i jo quan vaig allà, ja, vaig jo, les gastes tu, les gasta ell i no estem ocupant al final un espai que s'està desperdiciant. Després, els eh, datos són els mateixos, però a nivell de seguretat, ¿vale? les xarxes són diferents. És a dir, estic allà un poquet, l'aula la d'informàtica, ¿vale? que són els xiquets, pues, entraran més, trastegen, fan més cosetes, de lo que és l'aula a nivell de centre, que és més normalment utilitzar només per profes. ¿vale? Els alumnes ja no, no solen tindre accés. I per últim, dins del model este, pues, tindre la possibilitat de lo que són arrancar, el que hem comentat antes, els clients lleugers o 5 clients. ¿vale? I és important, encara que a lo millor digues, pues, no tinc clients lleugers en el meu centre, o, jo, de moment, això no ho he gastat mai. Quan comences a gastar-ho, doncs, pues, li agarres el gustet. ¿vale? Per què? Perquè pot passar, per exemple, a tot el món li ha passat que arribes a un ordenador des de la i algú antes ha, ha fet alguna cosa i resulta que l'ordenador no arranca. Cague en la mare, que va, si jo tenia tot així guardat, hosti, i ara què faig jo una vegada? Doncs pues no arranca l'ordenador. O arranca i la pantalla eix al revés, o no sé quantos, i coses d'aquestes que solen passar. O així que es fusen i fan alguna cosa en ell sempre, en qualsevol equip del centre, si està ben muntat, tinc la possibilitat de dir-li, si l'ordenador arranca per xarxa, que normalment quasi tots arranquen, no sé que siga molt bé, de dir-li, sí, arrancam, eh, per red, busca la imatge, arranca un client i automàticament ja tinc un llibre i em puc posar el meu usual amb la meva contrasenya. N'hi hagi el que n'hi hagi instal·lat en l'ordenador, és a dir, pot ser un ordenador que sigui Windows, pot ser un ordenador que, que no tinga res dins, no n'hi ha res instal·lat, jo li dic arranca per red, pum, i automàticament encarrega una imatge i ja tinc accés a les meves dades del centre, a la carpeta compartida, a les impressores, etc. Vale? Eh, bueno, pues, com us diria, veu, aquest és es les, que m'ha xafat antes David, que primer. Pues, la idea és un poquet, la idea és un poquet era, era dir, tenim l'aula d'informàtica i l'aula d'informàtica depèn d'un de servidor. Vale? I després tenim pot tenir una aula d'informàtica o dos o tres, si en el cas d'un institut, que si tenim companys que són d'institut, doncs potser millor tenen dos o tres aules d'informàtica. Cada aula d'informàtica tindrà el seu propi server. I després, les aules de docència, que avui en dia ja pràcticament en moltes o quasi totes les aules de docència pues, doncs n'hi ha gent que ja té ordinadors, té pissarres, té etc. la idea és que aquestes aules de docència depenen d'un servidor, que és el que, no, eh, el que som els servidor de centre o servidor mestre. Vale? I després, les aules d'informàtica tenen un altre servidor que sol ser esclau, vale? esclau del servidor mestre, per el tema de replicació. Entre servidors, vale? com bé teniu posat ahir, n'hi ha una replicació. Replicació de què? De dades vale? i d'usuaris. És a dir, jo dono d'alta els usuaris en el servidor de centre, però després no m'han d'anar a l'aula d'informàtica i tornar-los a donar a tots d'alta. Això ja es fa soles. Automàticament, jo dono d'alta un, un nou professor en el servidor mestre i me'n vaig a l'aula d'informàtica i ja el puc gastar. I el mateix en els datos, el que vos comentava, si jo estic fent alguna cosa així, en aquest equip que tinc a la meva classe, quan després me'n vaig a l'aula d'informàtica, ja ho tinc disponible perquè els datos es repliquen entre els servers. Vale, doncs, quines avantatges té l'ús del de que és el model de centre este nostre de lliurex? A part del que ja vol comentar, que calcule que són avantatges, eh, la primera seria, com ja hem parlat antes, de l'ús del program és programari lliure i té pues, un estalvi molt gran en el que són llicències. Eh? Calcule que eh, es que sou alumnes o millor de la uni pues, no teniu tant aquest problema, però es que sou profes, eh? sabeu que els últims temps conselleria està pegant ja molt l'avís, la canya, en el tema de les llicències de Windows vale? i el software pirata. I cada dia el tema està posant-se eh, més seriós, de manera que, que al final el responsable és el director del centre i, hi eh, poden hi haver hasta conseqüències penals en el tema este. Entonces, el fait de tindre ordinadors en Eurex, eh, ¿vale? Me està bien o dis sempre dis de tot lo que puga, me està bien, pues un cost important en llicències. I ese cost en llicències, ¿vale? El puc invertir, com he comentava antes un company, ja que a lo millor la conselleria pues no pot donar un dia eh pel tema que siga, pues tant de diners com es donava antes per a renovar material i tal, jo este estalvi que estic fent així el puc repercutir dins del centre en millorar un poquet les infraestructures i el material que tinc. Vale? Eh, un altre avantatge d'aquest model és que eh, les dades estan replicades en diverses màquines, com bé vos ha comentat, en tots els servidors vale, que tinc ahir. I això què vol dir? Pues primer, per un costat, és un rotllo vale, perquè perquè necessita tindre discs molt grans per poder replicar tot. Si tinc una carpeta compartida a nivell del centre, que potser estem posant totes coses, i avui en dia, sobretot els centres de primària, per exemple, utilitzen moltíssimes pel·lícules, i tenen allà i les comparteixen, les que gasten i les que veuen encara, tot, però bé, estem en el... La idea és que aquests dades, jo vaig a tindre-los en tots els ordenadors, per tant, van ocupar-me molt d'espai. Això és un inconvenient. Però quin és l'avantatge? Que en el cas que es trenqui un disc dur, cosa que sol passar, però va sovint, o només em passa a mi, no sé si sóc afe o en el... Eh, en el cas que es trenqui un disc dur o s'estropeu una màquina, vale? jo no vaig a perdre aquests dades, aquests dades van estar ahí. Vale? Quan jo recupere la màquina i quan torni a instal·lar i tal, al final, encara que posi un disc nou, posi una màquina nova i tal, podré replicar altra volta i tindré tota la informació que tinc de tots els profes del centre disponible. El vale? qual és una gran avantatge com bé vos dir antes, encara que falli el sistema operatiu o el disc dur de l'equip o el que siga, sempre puc arrencar un client lleuger, el ¿vale? qual també és un avantatge de dir en qualsevol moment sé que l'equip, a no ser que directament la font d'alimentació no vagi, pues, sempre puc tindre un equip funcionant. ¿vale? I això és molt útil. I per últim, i eh, jo crec que és el més important, perquè l'altre, potser, uno pelear per ahí o pot conseguir i pot treure i se ho pot montar. Però wiper-wear, jo crec que el principal valor de lliure són les ferramentes que porta lliures de gestió i els assistents. Vale? I la idea és intentar un poc, jo que intentar un poc facilitar, vale, la vida al al docent. Encara que a valtes no sé algú pensarà que és mentira, no? I que intentem ahí complicar, però no, la la veritat és que la idea principal és que eh en coses on veiem que són complicades de configurar, com veiem complicades d'habitantes, o intentar descarregar-te un programa i tens que fer mil històries, doncs vagues, li apretes un botó i seleccionant dues coses estigui fet. I sigui ben senzill. Vale, doncs... Bé, eh, com deia antes, els usuaris s'utilitza la tecnologia, per als usuaris s'utilitza la tecnologia LDAP, Cada servidor de yure es servidor de LEDAP, eso está en replicacha Y eh, para gestionar todo lo que es, ahora después os área alguna captura también de lo que es el, la herramienta que gastemos, es el YUM. ¿Vale? Y el YUM, no, no sé, ¿algo ha YUM? ¿Sí? ¿Y qué? ¿Experiencia qué? ¿Le falta? A ah, mí me falta, a claro, le falta, pero... pero Sé, a mi eh, personalment em pareix que una ferramenta contra l'EDAP, vale? que tu pogués anar ahí i apretar dos botons i carregar tots els usuaris del centre, és una flipa. O sea, si ho tens que fer a mà, si tens que donar tots els usuaris a mà, de, de grups, profes, alumnes i tal, i tens 400 usuaris al centre, però pues pots morir en ell. Uno a uno. Això, però, però això ja és, això ja és un, altre, un altre tema. En el, vull dir, jo, el que passa a Ítaca o passa a nostra Casa, en aquest cas... Mate casa, Home, és que, a veure el que comentava antes, la idea nostra en aquest cas és que tu puguis tindre el mateix usuari en l'aula informàtica, en el centre i en la sala de profes, la idea, la idea hauria de ser que fos el mateix que mestra Casa i el mateix que Ítaca. Vale? Però això no està en les nostres mans a dia d'avui, entonces... Sí, no, parlar-ho parlar, -ho, parlar -ho parlem tots els dies. Parlar-ho parlem els dies, però se, seguir sense estar en les nostres mans, encara que ho parlem. Però no, la idea seria aquesta, inclús que el teu correu de, de la GVA també és fora tot el mateix usuari i contrasenya. Nen. Vale. Eh, para que funcione, vale, Eh, degut al sistema, al sistema que gastem eh, moratros, que s'anomena el sistema de fitxers és Gluster FS, vale? Para que funcione, degut a un buque els servidors tenen que estar en 64 bits. De fet, ara en defo vos posaré lo que és la ferramenta que gestiona això i ja t'ho advertís, quan crees un server i vas a fer-lo esclau o master va dir-te, "Ojo, que si no és 64 bits, això no va a replicar-se, eh? I va a tindreu vale. eh, la possibilitat d'usar els clients lleugers o els lleugers en tot el cent i sobretot el fet de poder utilitzar diferents imatges en cada servidor. Vale. Eh, per què? Perquè a mi, per exemple, a nivell de centre, em pot interessar que els ordinadors arranquen eh, el programa per gestionar la pissarra digital, el notebook, l'OpenSanCore, el, el que tingueu. ¿vale? Però, clar, puc tindre aquest programa, puc tindre el, bueno, qualsevol altre programa que millor necessite per a l'ús diari, però en l'aula d'informàtica aquests programes millor en sobren. I si estic donant-li tant de bombo, al final el que estic fent és que els ordinadors de l'aula d'informàtica van anar-me més lents, perquè són més ruïns, perquè estic clavant-li molta cosa i tal. Llavors, així tu tens la possibilitat de posar diferents imatges. En l'aula d'informàtica vaig arrencar unes coses, i en el centre vaig arrencar-ne unes altres. Vale? Inclús un dia, aquesta és la que arranques per defecte, evidentment sempre tens la possibilitat de, de triar tu quina imatge vols que arranque. però això és molt útil. Eh? Sobretot era això, perquè jo no vull que els ordinadors que arranquen els xiquets en l'aula informàtica els dic que sí, la barra del notebook que m'està ocupant no sé quants megues i damunt li costa prou de carregar. Uf, passat Vale. Lo de la centralització de recursos també és molt important i cada dia més, sobretot eh, molts sou els centres que ja esteu fent sense si voler, en el tema de les impressores, per exemple. Vale? Fins ara no n'hi havia res que gestionar això, tot el món està buscant empreses que li gestionen les impressores, les fotocopiadores, patint de centralitzar, que tot el món puga estigar controlat. Vale? Pues, si, si damunt ja integrem això en el, en el nostre usuari, de lliures, és a dir, puc controlar les fotocòpies que va, o les impressions que vaig a fer, etc. des de lliures en el printa, pues, també la bomba. Igual com eh, el PMB. Si gasteu el PMB, fins ara teníem, eh, com enviava dotació de biblioteca i tu anaves allí i quan volies donar d'alta un llibre, pues, te n'anaves a la biblioteca, tant tots els llibres que tens darrere en la teua aula i vas donant-los d'alta. Aleshores, en això en el model de centre, jo el PMB l'instal·le en el servidor de centre. I des de qualsevol classe puc donar d'alta llibres, puc fer préstecs i puc fer el que vulgui. En la qual sobretot en el centre, secundària no es fa tant, però en centres de primària, que molt de centre té falta d'espai i té biblioteca d'aula, això és molt útil. ¿vale? Perquè jo puc gestionar-me la meva classe i me la gestione, dono d'alta llibres, dono de baixa, faig préstecs, tornes llibres, el que sigui. En un ordenador que tinc allà sense fer res, perquè damunt no he d'instal·lar-lo. Ja, o S'instal·la sigui, en el server i ja val per a tot el món. Lo mateix, en primària sobretot, s'utilitza molt el que són les biblioteques de JClick. Lo mateix, en el model de centre tu instal·les el JClick compartit per tot el món en la ferramenta Jotaclick Aula, si l'heu gastat alguna volta i ja val per a gastar-lo en qualsevol classe. No he de portar res, no he de descarregar res, no he de fer res. I per últim, els el sistemes de carpetes compartides de lliurecs, el mateix. Si sabeu, si ho gastat, sabeu que lliures té carpeta compartida en tot el món. Vale? Té accés, els alumnes poden llegir, carpeta compartida només pels profes, on els alumnes no veuen res, vale? i els profes poden escriure, tinc carpetes per grups també, etc. Eh, I per últim, lo de la robustet, vos heu apuntat això perquè la veritat que la caiguda d'un server no afecta la resta. Encara que caiga a mi el màster, que és el de centre, vale? jo a lo millor no tindré en aquest moment accés en, des de les aules, però les aules d'informàtica seguiran funcionant igual. Vale? Tindran eixida d'internet, seguiran tenint tots els datos, etc. Vale. Eh, jo com sóc informàtic, no? pues volia també, com no sabia eh, la gent que vindria, assistiria, com era, pues, volia clavar un poquet de, no? de xitxa i per ara eh, algo un poquet més tècnic. ¿vale? I era el tema de dir configuracions addicionals que es poden muntar en el model de centre. Moratos bueno, ara mateixa, eh, quan montem un centre, estem muntant també, estem tot en un servidor, montem un servidor a banda de tots els que vos ha dit, des del centre i aula, i ese servidor, eh servidor NFS, lo que s'encarrega és de servir la carpeta compartida i els datus dels usuaris. El lo que anomenem el Barranet. Per què? Pues perquè m'estalvié com vos dia el vale? Si eh, si estic dedicant per al Barranet 600 giges, pues no t'inquietindres si 600 gigues per cada servidor. El tinc en una volta i tot el món accedix als mateixos. Això corre el risc de que si no fas bé la política de còpies de seguretat, pues quan pete, ho perdràs tot però bueno, és una configuració que tenim disponible i que està, i que està funcionant. És com us diuen, menys seguretat i, i més espai. I una altra cosa que també està ara i estem instal·lant molt és el tema de la virtualització. Val? I consisteix en virtualitzar el model de centre pròpiament. És a dir, en comptes de tindre un server en l'aula d'informàtica, un en el centre que el tinc allà, un en l'altre tal, tinc és un rack o una màquina gran on dins posa tots els servers en virtual. Vale? Eh, hi havia porat, vale, no res, és que crec que tinc una altra transparència per ahir que parlava d'això. Vale. El model de centre virtualitzat, quins avantatges té? pues primera, eh, servidors estan centralitzats en un lloc i damunt estan controlats. Vale, lo qual va a dir que van a fallar la meitat. Per què? Perquè notim que el típic que entra en la aula informàtica i veu que no li vaia, apaga l'ordenador i al torna a enchufar, i quan torna a arrencar resulta que allò no arranca perquè ha petat, ha pegat a Xina i Vale? Entonces, ahí si la gent no accedeix, l'ordenador del professor és un ordenador més, el servidor no el toca a ningú, només que el que tingui que gestionar el centre i està tot més controlat. Després eh la possibilitat vale, de realitzar lo que són eh, backups o còpies de seguretat de les màquines. I això és super important. Vale? Per al tema de tindre un centre i un dia que no podem viure ja si que en el moment en què falla algo xe, no va, no va i tots van al tic, eh, que, que això no va, que això no va, que, que no puc, que, que tenia que oh, ja no podem viure ja sense internet ni sense que vaien els equips ni sense res. Entonces, el tindre una còpia, clara, no va, no va, no va i, diu, i jo que vols que faça si no va? pues, no? que la culpa fora meua, que jo no he fet a l'ordenador, l'ordenador no arranca, li preta el botó i no va. pues, vale. Eh, en el tema este, si jo tinc virtualitzat, vale, la màquina normalment que falle físicament és més difícil. Vale? Normalment sol ser un problema de configuració, de lo que siga, algo que hem instal·lat i s'ha petat i, i, i s'ha estropeat. Entonces, així, si jo tinc una còpia, si puc tindre còpies de les màquines, al final com a fitxeros, de manera que són molt fàcils de restaurar. És com si restaurares un backup de la pel·lícula que no, no la trobe o no funciona bé, però la tinc en el pen, la torne a copiar, pum. La torne a copiar i en mitja hora tens altra volta -te el server de centre funcionant en les mateixes configuracions que tenies antes i en tot igual. Vale, eh, al ser virtual, la comunicació entre servers vale, no necessita accedir a la red del centre, per tant, eh, és molt més ràpida. Val? Perquè, desgraciadament, doncs tots els centres no tenen una bona infraestructura de xarxa i entonces, la comunicació per a replicar els datos entre ells i tal, Eh, li costa, depèn del tipus de centre, li pot costar prou de rato i depèn de la quantitat de datos. En aquest cas, aquest problema no el tenim, això va com un tir. I per últim, que a Morato m'ho molt bé i potser a, lo millor, a nivell de centre pues, a algú, a algú no li va bé, bé, no li va tan bé, bé no li fa falta, és la possibilitat d'administrar eh, un centre en remot. Per exemple, allí des de la conselleria actualment doncs, podem administrar 40 centres a Xina que tenim i es gestionem i podem instal·lar, apagar, reiniciar, eh, fer el que vulguem amb les màquines, ¿vale? perquè ho tenim així. I el tema de portar també eh, lo de l'alta disponibilitat, que ja és quan més sucre més dos, i és que tindré, en comptes d'un server, n'hi tinc dos, i que, i que estan compartint-se tot i que si uno falla perquè s'estropea la màquina o perquè no s'ha pues mort, l'altre ho agarra tot i segueix tenint en marxa tot el centre i mai para de funcionar. Eh, vale, pues, vist això, en la introducció pues, ja ens quedaria veure un poquet les ferramentes més importants que tenim per a gestionar el, per gestionar el model de centre. I les aglutinem normalment totes dins del, del Zero Center, que és el centre de control, com si queren, de lliurex. Vale. Bueno, per al cas este, jo agarra unes quantes, perquè si entreu o si heu entrat en el Zero Center, veureu que n'hi ha un fum de coses. Com dia d'habitantes, des d'instal·lar de l'Ara Suite fins al Google SketchUp, que dia Javi, o, o mil històries. Val? però evidentment a mi per a model de centre doncs, tampoc és un tema que, que em preocupe o la màquina virtual de Java que vaig utilitzar perquè no em funciona tal aplicació. Entonces, eh, jo vaig centrar-me un poquet en les ferramentes que són més importants per al tema a nivell de gestionar un centre. Vale. Llum, ja hem parlat un poquet, que era la ferramenta per a facilitar el que és la gestió d'usuaris en l'EDAP. El, el LMD Manager és la gestió de, de tot el que és el tema de l'ETCP, dels clients lleugers, semilleugers, poder editar imatges, etc. Vale? El Nati Routing, que és... bueno, ara ho explicarem. I el Zero Server Wizard, que és el principal per a poder muntar el, el model de centre, la ferramenta principal. Ah, I me l'havia deixat. Vale? El Lliures Mirror... Eh, el llibre Mirror pues, és el mateix, també una ferramenta fonamental per a utilitzar a nivell de centre. Per què? Pues perquè em permet gestionar el mirror, vale? Avui ha millorat molt això. Ara puc importar, bueno, a partir de que tot el món sap lo que és un mirror, de llibres no, vale. Eh, un mirror, lo que intentem és tindre Eh, com si diguem, quan tu intentes instal·lar, vale, en lliures, si intentes instal·lar un paquet, instal·les contra internet. A internet tenim diguem, tots els programes ubicats en un lloc, i entonces tu li dones i ell se'l descarrega d'internet i te l'instal·la, vale? o per actualitzar un equip o per el que sigui. Entonces, la idea és si diguem, copiar tots aquests paquets o tots els programes i tindre-los en el teu ordinador o en el teu servidor. De manera que quan tots els ordinadors del centre intenten actualitzar-se o instal·lar un programa o tal, no tinguen que anar a internet, ¿vale? sinó que tinguen que tirar contra el servidor del centre, en la qual cosa guanya molta velocitat, no consumís cap ple de banda d'internet i per tant tota aquesta, tota xa tasca, actualitzar els equips i tot, anirà molt més ràpid. ¿vale? Pues ahí entra el Jures Mirror, que és el creador del Mirror propiamente i que entre altres coses avui en dia em permet ja ferramentes com exportar-lo a un disc dur USB. De manera que si jo tinc un mirror creat en un equip al centre i ara tinc un altre equip en l'aula informàtica, no me'l tinc que tornar a descarregar. Exporta el mirror val? i quan arribi allí a l'altre servidor li dic ja ens lliure el mirror, dic importa-me-lo d'aquest disc. I automàticament encarrega els 14 gigas o, o si tens 32, 64 bits, totes són 20 gigues directament i només tinc que de descarregar d'internet. ¿vale? Que en les velocitats del centre pues, doncs, li costaria un rato. A puc fer en casa també, com diu Javi, ho puc fer en casa, perquè damunt de Lliure Mirror eh, té l'avantatge que no necessita funcionar en un server, també ho pots instal·lar en una desktop i pots gestionar-te un mirror en, en un escritori en casa, de manera que jo en casa que tinc cono i vaig a 20 megues, pues em descarrega el mirror en un ratet i després me'n vaig al centre que vaig a 4 megues i no necessite tirar d'internet. Eh... Vale, la ferramenta de Nati Routing. Nati Routing que apareix per ahir i que molta gent sempre em pregunta i això, sobretot en primària, gent pregunta, i això què és? que apareix ahí en el... El Nati Routing vale, està pensat per que eh, el model de centre, per poder funcionar els clients, necessiten tindre el proxy configurat per poder eixir a internet. Vale? Per defecte, si tu instal·les els clients i el server, això ja ve tot per defecte. Però si tu tens una màquina que t'has instal·lat tu, ve un Ubuntu pròpia, ve un Windows, ve el que siga, automàticament sol passar el cas de que la gent instal·la i diu és que no va a internet. Ja, no va a internet perquè no ho té ben configurat. Entonces, habilitar el NAT i el routing el que va permetre és que els equipos ¿vale? que tinguen Windows van a ser a internet sense necessitat de configurar proxy ni res, ¿vale? de configuracions addicionals. Que això ja vol dir que en, en primària lo millor és quan més útil o més utilitat. Eh? Eh, no sé si estic anant molta pressa, espaiet o què? Eh, ah, ja, m'ha passat el quart d'hora que havia dit i el LTCP Manager, el Manager, vale? El el l'LMD Manager. El LMD Manager és la ferramenta que gestiona les imatges de LSP, les famosos imatges clients lleugers. Vale? Si tenim una captureta, entonces, el està bé també el fet de que totes aquestes ferramentas permetixen el remot, és a dir, no he d'estar físicament en el servidor això puc utilitzar-ho des dels meus lliures que tinc en el portàtil. Em connecte a la ferramenta del servidor. Li posa la IP i em connecte. Així crec que apareixia eh, una captura. Li posa així la IP del server que vull gestionar les imatges, el de l'aula d'informàtica, el de centre, el que siga, i em connecte a, a l'NMD del server pròpiament. Així m'ho apareixen el que són el llistat de les imatges. Ara mateix només tenim un client d'aula i un client lleuger eh, mínim. Vale, Permeteix el xarxa remot? Ah, i per últim, eh, les imatges, si heu fet imatges de l'ETSP i si no, si proveu a fer imatges de l'ETSP, és un procés lent, vale? li costa molt. Llavors, eh, hi ha una ferramenta també que em permet exportar la imatge, vale? este, en el LMD tinc una opció que em diu què vols fer en aquesta imatge? I diu, la vull exportar i el que el genera és un fitxer comprimit gran de 3 o 4 gigas en funció de la imatge que després podré importar en altres server. Però mateix, si vull fer-ho en l'equip de casa i vull trastejar i després o vull ho vull fer-ho en l'aula informàtica i després vull aplicar-ho una altra aula, no tinc que fer-ho dos vegades al mateix procés. Inclús puc tindre una còpia de la imatge i en el moment en què falle o passe algo, me la carregue i importe la que tenia jo guardada en, el, en la còpia de seguretat i automàtica és molt més ràpid que crear-la de nou i sempre tindré els mateixos programes que tenia antes instal·lats. Això són eh, pues, algunes pestanyes de l'LMD. Així tenim eh, opcions vale? de configuració que pots donar-li, pots habilitar el que és la instal·lació per, per xarxa. Vale? És a dir, si tinc una aula d'informàtica, li puc habilitar la instal·lació per xarxa i automàticament puc instal·lar per xarxa tots els equips sense haver d'anar un a un en el CD. Eh, puc habilitar també així, per exemple, en el LTSP FAT Client, que les, arranqui, eh, les imatges arrenquen com a eh, FAT Client en comptes de 5 client vale? No sé si, crec que abans ho havia comentat David, però eh, quan arranques una imatge en fat client, el que estic fent és que estic utilitzant els recursos de, eh, l'ordinador propi. I si arranque una imatge en thin, el que estic fent és conseguir connectar-me contra el servidor. Tot va fer el servidor, la meva màquina no va fer res, només va mostrar-me que conseguirem resultats, aproximadament. Eh, vale. Opcions de configuració. Vale. I les imatges en la ferramenta esta, són editables, ¿vale? editables de manera que eh, jo li puc dir fins 15 programes buic, que tinguin, és a dir, jo vaig instal·lar una imatge, així tinc, es veu en el fons, una sèrie de plantilles que són les distribucions que nosaltres portem per defecte. ¿vale? La distribució a la desktop, la infantil, la client, etc. Entonces, tu pots agarrar una plantilla d'estes i dir-li, pues, buic, una client però que damunt porte el VirtualBox o no sé quant o no sé quin és. I li posa així els paquets que vols que s'instal·len i automàticament ja te, quan genera la imatge te se quedarà, te se quedarà feta. Vale, té alguns paràmetres més però tampoc és entrar a valorar això. Vale, I per últim, crec que és l'última que tinc ahir, el eh, Zero Server Wizard. Vale? El Zero Server Wizard es el inicializador de servidor. Para que un servidor funcione como tal, el tiene que primer ejecutar esta aplicación e inicializarlo para que funcione ya correctamente en tots els serveis que porta, ¿vale? Es a dir para que yo puga donar després de alt usuaris, para que els ordinadors de l'aula puguen accedir a internet a través d'aquest servidor, etc. tot lo que porta eh lo que és un servidor Liurex. Tot és el asistente es molt senzill, el demana quatre coretes, entre elles posporar el que és eh, la clave de l'usuari NetAdmin, que és un usuari que utilitza internament eh, Vale? I després configurar eh, les targetes de xarxa. Una és la targeta que va a dins de l'aula, vale? que és la que va comunicar amb tots els equips, en tots els equips que tenim dins de l'aula o en els equips que tenim en les classes, depenent del tipus de servidor, i l'altra és la que ens donarà eh, a internet o a la resta de, o a la xarxa del centre. ¿Vale? Si vegueu, dalt de tot tenim tres solapes, no sé si es veu, però bàsicament em dona tres opcions, que és eh, inicialitzar un equip, o sigui, un servidor com a servidor independent, vale? que seria el cas que jo gastaria en una aula d'informàtica normal, jo tinc una aula, monto una aula lliure i instal·lo un servidor independent, en una sala de professors, en una biblioteca, etc. Vale? Després, eh, tinc l'opció de màster, ¿vale? que seria, com us he comentat antes, el servidor mestre, el que va ser, normalment sol ser el del centre, el que dona accés a totes les aules del centre, i després tinc la possibilitat de donar d'alta de servidors esclaus, ¿vale? que necessiten un màster per poder funcionar. I així, ¿vale? en el botonet este que us comentava jo, és on s'habilita el que vull que es repliquen els datos o no. Si vull que els servidors repliquen les dades entre ells, tinc que habilitar-ho i dir-li-ho explícitament. Vale. I per últim, el, el llum. Val? El llum, a mi, no sé, particularment és que la ferramenta m'agrada. I el fet de que la interfície és molt senzilla vale, d'utilitzar, també eh, permet utilitzar, i això està molt bé, i calcule que si ho heu tingut una volta pues, doncs ho haureu gastat i el que no, pues, doncs, que sabés puc fer, i és eh, generar alumnes i profes genèrics, és a dir, jo no vull donar d'alta, no vull importar els usuaris d'Ítaca perquè la gent no vol, però vull que en l'aula d'informàtica eh, tindre els ALU01, ALU02, ALU03, doncs vaig així i li dic, genera'm 50 ALUs i ell automàticament genera 50 alus. En la mateixa contrasenya, amb contrasenya aleatòria, conforme tu vulguis. Ara vull 50 profes i cada profe que entre, això en fan molts centres, molts centres agarren i per no porar l'usuari i la contrasenya i tal, el que agarren és dir, jo, tu eres el profe 01, l'altre és el profe 02, l'altre el profe 03 i van passant els usuaris així. No? Eh... El eh, llum permetís també, igual que la majoria de les altres, l'execució en remot. És a dir, jo estic en un equip o en un client, en la meva aula o el que sigui, puc connectar-me contra el llum del servidor i donar d'alta un usuari o fer el que sigui en ell. I el més important per a mi és esta la que vos dia antes, que és la d'importar el fitxer d'Itaca, d'usuaris. És a dir, sobretot, potser en centres de primària, realment crec que no té tanta importància, per el fet que no solen, no sé si un centre gran, no se n'hi haurà tants profes, Vale? I els alumnes a lo millor no utilitzen el seu, el seu usuari. Solen més utilitzar si són els alus o els inf, si són usuaris d'infantil, etc. Però un centre secundària que tu a lo millor tens 400 alumnes i 80 profes, si tens que donar d'alta un a un, pues doncs costa i sobretot que tots els anys va canviant. Tens que donar de baixa, tens que donar d'alta, i això te ho fa automàticament, vale? Quan tu connectes, importes el fitxero i se diu, yeah, Diu que tots aquests ja no estan. Què faig? M'escarregue, carrega? Sí, carrega que aquests ja han acabat. aquests han fet segon de batxiller i seran anat I automàticament es borra. Vale? I si vols mantindre-los, es mantens. Tens les dues opcions. Igual com els mestres que ja no estan, que tot el món li passa quan està gestionant, que al cap d'un temps veu i veu una carpeta que porta fulanito. Ai, doncs pues si este ja fa tres anys que no està sent al centre ja, però com ningú l'ha borrat, doncs pues ahir s'ha quedat. Doncs pues això automàticament, tots els coms dels usuaris que no tens, s'escarrega. I, ah, i una altra cosa també està molt bé, el fet que pots imprimir, vale, traure llistats en PDF de les contrasenyes de grups, vale, per pa passar-li les als profes i dir, ahir tens els teus alumnes del teu grup, aquest és, és el seu usuari i la seva contrasenya. Pots traure un llistat de tots els alumnes, de tots els profes, pots traure diferents tipus de llistat i està, és prou útil. I jo crec que en això, més o menys... Doncs pues nada, que tenim model de centre que està per a que l'utilitzeu i per a que ens reporteu les coses que no vos agraen o que es podrien millorar i que intentarem arreglar. I ara, pues, dubtes que tingueu per al sistema.